Quant temps sense encendre la càmera per fer un rotllo vlog. Estem anant a la nostra botiga de còmics de confiança, la Yuyu Comics. És que aquest mes de març no hem comprat literalment cap manga. Cap. Així que avui es ve un bon haul i es ve un bon vídeo i un bon gasto, sobretot. Així que res, com sempre, anem a veure què ens comprem. Soc plenament conscient que us dec 50.000 vídeos i que aquest no té cap sentit tenint en compte que falten tots els blogs de Japó, que falta el haul de Japó, però és que anem a comprar molts mangas i m'ha semblat una ocasió perfecta. Som cap a casa, ens hem gastat molts diners, menys del que ens esperava, però molts diners igual. Avui no us faré el vídeo de les compres com a tal, però intentaré fer-vos al llarg d'aquesta Setmana Santa i també acabar el haul de les compres de Japó abans de Setmana Santa. A veure si passa. Contra tot pronòstic tornem a estar de canviar la Yuyu perquè m'ha aconseguit unes quantes cosetes que li havia demanat i he pensat que potser era la millor idea ficar-ho tot dintre del mateix haul. Bon dia! Venim a per les coses que m'has guardat i algunes novetats que hem vist. Sí. Nausicaa 5 en català? No em queda. Doncs també te la demanem, porfa. Ara sí que sí, ja som cap a casa i no afegiré més compres en aquest haul, unboxing, digueu-li com vulgueu. I el vull fer avui. I intentaré penjar-vos el demà. Mare meva, quantes coses, quanta feina, quanta pressió. Però res, que sí que ja està, anem cap a casa i mirem tot el que he comprat. Ja sóc a casa i la pila és intensa, tot el que tinc a dir. No vaig aixecar... No sé, o sigui, ara mateix m'estic plantejant com faré la foto aquella que faig de la portada. M'estic plantejant com la faré perquè ni de conya puc aixecar això. O sigui, ni amb les dues mans. Crec que ho ficaré sobre la taula i faré... I ja està. Màgic, tot el que tinc a dir. Es ve un vídeo llarg, ja us ho dic ara, perquè hi ha molts volums. Com sempre ho farem per editorial, aniré parlant una miqueta de les obres que m'he comprat de cada editorial. No sé, a meitat ja us diré el que us subscriviu i tal, però ara mateix estic una mica en xoc amb la pila. És veritat que és un mes i mig perquè ja estem a 11 d'abril, però xoc. Recordeu que som dues persones en aquesta casa, val? No tot això m'ho compro per mi. A vegades hi ha coses que són més per mi, a vegades coses que són més per l'altra persona. Però va, anem a veure què m'he comprat. Comencem amb una que ja he derrapat a llegir, que és Rompiendo el hielo amb el volum número 9, que són 14 i tancada aquesta obra. És un manga de Kocha Gasawa, que a més és tot a color. A mi m'agrada molt aquesta obra, estic obsessionada. De fet, quan va acabar el 8 era com... Metim el ojo de l'estrès, necessito ja el volum 9 i ha acabat el 9 i estic com amb un ai al cor dient necessito el 10, sisplau, ja, per favor. Tinc l'esperança que ara que hi ha l'anime en emissió a Netflix, que de fet el teniu amb subtítols en català. Us he fet un vídeo de format curt que teniu aquí a YouTube i a totes les més altres xarxes. A mi m'agrada molt, és una obra molt madura, la veritat no té res a veure amb Tu y yo somos por los opuestos, que és una altra obra de l'autora. En aquest cas, doncs, és una noia que la van tractar molt malament i ha decidit tancar-se en si mateixa, fer aquest mur de gel al seu voltant, però hi haurà factors externs que faran que aquest mur, doncs, poquet a poquet es vagi trencant. Apareixerà la Miki, que és la seva amiga de tota la vida, hi ha el Yota, que és un amor, amb qui la protagonista, que és la Koyuki, doncs trobarà com una safe place per ser ella mateixa, per somriure, per tot. És que el Yota és que us ho juro que me'l menjo amb patates. I després hi haurà el Minato, que és com el love interest de tota aquesta història. El Minato, és com un amor-odi el que sento per ell, sincerament, no us vaig a mentir. Ja veureu com abans, és una persona que sembla com molt simple, però alhora veurem com doncs, també té les seves coses. És que ara mateix estic odiant, però espero que l'acabi estimant de nou.
En general, el grupet de protagonistes els agafareu carinyo a tots. El Minato us estic dient que ara mateix l'odio, però en el fons me l'estimo moltíssim. I ja us dic, no té res a veure amb Tu i jo somos por los opuestos, és per mi molt més sèria, molt més madura. Tenen un to molt diferent i per tant no les puc comparar com a tal. Kocha Gasao és una autora que m'agrada moltíssim i espero que l'obra que faci després de Tu i jo somos por los opuestos també l'acabi important aquí, i si no jo derraparé a comprar-me en japonès o el que sigui, perquè la necessitaré. El 21 de Chainsaw Man en català, a Japó hi ha 23 volums publicats i aquí doncs ens en falten 2 per posar-nos al dia. Lo bo és que la portem igual en català i en castellà, i el que sí sabem és que aquest manga està acabat a Japó, perquè a finals de març, si jo no vaig errada, Tatsuki Fujimoto va finalitzar el segon arc i no s'ha donat més informació de si hi haurà un tercer, així que està com tot la sensació de que s'ha acabat Chainsaw Man, bàsicament. D'aquesta obra, quan es va tancar el primer arc, també vaig fer-li un vídeo que us deixaré per aquí i us posaré l'enllaç a la descripció. Jo estic molt contenta de que la puguem tenir en català. A nivell narrativa, Tatsuki Fujimoto em sembla un crack. La manera en què s'eixeix aquest manga em sembla com super cinematogràfica. Crec que l'anime li senta tan bé perquè realment aquest manga, encara que sigui involuntàriament, ja està fet de tal manera que tu llegeixis com si fos un anime. No sé com explicar-ho. Tatsuki Fujimoto és un fricardo del cinema i de les sèries i tal, vull dir que jo crec que totes aquestes coses doncs d'una manera o altra t'influencien a l'hora de treballar. A mi és una obra que m'agrada molt i qualsevol altra cosa que tregui probablement també la llegiré. El volum 2 de Manner of Death, un voice love inspirat en unes novel·les tailandeses que porten el mateix nom, té també un live action que jo em vaig veure en el seu moment. És un voice love, podríem dir, policíac. Hi ha uns assassinats i s'han de resoldre. És intens, és interessant. Jo me'l llegiré del tirón, he de confessar que no m'he llegit l'1 perquè com eren només 2 que s'acaba aquí, vaig dir me'l llegiré del tirón. Segurament li faré un vídeo curt ara que ja està acabada per parlar-vos una miqueta de què va. I a mi em va fer molta il·lusió quan la van anunciar, igual em va passar en el seu moment amb Sotus, perquè doncs aquestes adaptacions de sèries tailandeses que ja he vist doncs em fan il·lusió. Ja està, no hi ha més. Trillion Game número 10, si no m'equivoco, a un volum d'acabar-la. Aquest manga que compta amb live action i amb anime. El guionista és Riichiro Inagaki, que és el mateix que el de Dr. Stone. La premissa potser us sorprendrà pel títol, però bàsicament és una persona que obre una empresa amb l'ambició de guanyar 1 trilió. Us podeu imaginar que no serà un canvi de roses. El cas és que també s'associarà amb un informàtic que és un geni absolut. 11 volums on veurem si realment doncs, arriben a aconseguir aquest trilió. Novetat de norma també en català en aquest cas, que són històries curtes de Death Note. El guai d'aquest manga és que li van anunciar fa relativament poc i ja l'hem pogut comprar. Em sembla que ha sortit amb molt bona data perquè al ser un volum únic penso que és com aquell regal o autoregal perfecte que pots fer per Sant Jordi. En plan, ai, tinc un amic que li agrada molt Death Note, o a tu t'agrada molt Death Note, doncs escolta, mira, és que m'agradaria molt que em regaléssiu això que acaba de publicar Norma. Sento que en aquest cas està perfecte. De fet, jo el regalaré aquest Sant Jordi. Volum 16 de Yotsuba. Bueno, mare meva! El volum està gordet. Són 260 pàgines gairebé i costa 9 euros, o sigui que val la pena, worth it. Yotsuba, per cert, és una d'aquelles sèries que estan perfectes per aquestes edats intermitges que et quedes com una mica penjat de que potser no és el moment per començar a llegir encara, jo què sé, Guardians de la nit, que al final la protagonista és adorable, és un manga d'aquests molt cozy que et llegeixes doncs una miqueta del chill. Em sento molt trista perquè s'acaba ja. L'últim capítol de Yana va sortir a la Hanato Yume del 19 de desembre. Bueno, estic tristíssima, no sé com m'acomiadaré d'això. 48 volums que tindrà. Aquí anem pel 45. El meu shoujo preferit, sens dubte. Sé que parlo molt de Sakura, perquè per mi ha estat una obra molt important, però Yona per mi és el meu shoujo preferit. Un shoujo molt per tots els públics. Jo sempre el comparo una miqueta amb Kingdom. Potser perquè com va de guerres i estratègia i tal, bueno, no sé, les meves històries. Jo crec que de les obres on la protagonista té més evolució a nivell de personatge, em sembla una meravella. Sé que dic això i gent que no l'heu començat pensareu, puf, 48 volums. Jo recordo els 10 primers llegir-me'ls del tirón i de fet és una obra que tinc parada de lectura al volum 30 perquè jo ja m'olorava que estàvem a l'arc final i va ser com, bé, quan surti l'últim volum crec que me la llegiré del tirón perquè si no estaré com amb l'ai al cor de què està passant. Ja estic amb l'ai al cor en aquests moments i han passat moltíssimes coses que no sé molt bé com gestionar i no sé molt bé com gestionarà Mizuho Kusanagi perquè us juro que estic molt nerviosa amb el final d'això. Jo no sé com acabaria, clarament jo no soc mangaka perquè no sé com avançaria aquestes històries, no sé com donaria un final satisfactori per tothom. No he llegit cap spoiler per enlloc, però tampoc he llegit coses dolentes ni he sentit coses dolentes, la qual cosa em tranquil·litza. És un shoujo, però per mi és d'aquells shoujos que trenquen com una miqueta tota aquesta barrera del shoujo és romàntic. No, això és una història d'evolució personal, en el cas de la Yona,
de lligams emocionals amb els 4 dracs, aquesta història d'amistat, no?, que hi ha entre els 4 dracs, però alhora doncs, el passat que la persegueix, com madura per sobreviure, bàsicament, com ajuda els altres, a cada poble que va intentar ajudar per salvar-los. Mai ho fa per un interès personal, simplement per ajudar la gent. No, és que és boníssim, llegiu tots Iona, val tant la pena aquesta obra, tant la pena. Oblideu-vos de que són 48 volums, aneu-la comprant a poc, si voleu, podeu anar-ho fent més a més cada 2 mesos, però per mi és una obra d'aquelles que val moltíssim la pena entrar. És que gaudeixes a cada volum. M'agradaria molt que l'últim volum li fessin una edició especial que te cagues. És veritat que és un manga que les fans hem tingut la sort de que Norma ens ha portat bastant contingut extra, però necessito que a l'últim volum li donguin un amor tremendo. Espero una edició especial de caure'm de cul, m'és igual si m'he de gastar la pasta, sincerament. Volum 8 de Showa Shoten. Una cosa guai de Showa Shoten és que porta com aquest desplegable color, perquè es guarda així. Podria haver-ho tret després de Death Note. El dibuix és d'Obata i bàsicament són un duo còmic. Jo, sincerament, pensava que això no arribaria. És veritat que en el seu moment també ho vaig pensar amb Hikaru no Go. Tampoc ens queda molt per acabar-la perquè són 11 volums i ja anem pel 8, per tant ens queden 3. Aquesta us he de dir que se l'està llegint el Ricard. Potser m'espero que estigui sencera. El Ricard està mega viciat i aleshores és que si està tan viciat jo també vull. I l'última de Norma és Guitar Shop Rosie 2. Aquest manga de Tsutomu Takahashi, que de fet la vam començar perquè ens va tocar signatura als dos al Manga Barcelona i el Ricard es va agafar Guitar Shop Rosie, que em sembla que té 3 volums i està oberta, i jo vaig agafar Detonation Island perquè vaig anar com a la roda de premsa i vaig explicar unes coses que vaig dir, la necessito a la meva vida. Com gestiono aquesta situació? Lo guai que té és que són històries bastant autoconclusives, és una botiga de guitarres i aleshores a cada client doncs tindrem una història nova. Bueno, ja sabeu com van una mica aquestes coses. Si us agrada la música, jo us diria que anéssiu a tope amb ella. De fet, l'autor és molt aficionat a la música i es nota doncs aquesta passió a l'hora d'escriure aquest manga. Anem amb Tsubaki, que només he comprat una cosa. No tinc molt clar com avançarà tot el tema de Tsubaki perquè no sé si ho sabeu, però hi ha hagut històries xismoses molt dignes de la secció aquesta que faig de Matcha Deluxe. No sé com avançarà la cosa, així que jo de moment ho compro. Són 6 volums i tancada. De fet, l'anem a obrir perquè hi havia un error amb el volum 2. És un manga Boys Love de Pibi, que de fet a mi m'agrada bastant, em sembla bastant cozy. És una bona obra per començar amb els BLs, per exemple, és a blanc i negre, cosa que és una mica sorprenent, no? Perquè sembla que tot el que veiem de Corea és a color. I va haver un error amb la portada del volum 2 perquè eren mate i la portada del 2 va venir brillant. Bueno, la portada del 3 és mate, però ens van dir que portaria... Ah, sí! Oh, que bé! Veieu? La portada de l'1 era mate, la del 2 era brillant. Això és una caca, perquè després no sé què fer amb les altres portades, per exemple. Em sap greu llançar-les. Però normalment no les pots posar les dues perquè les corregides són una mica més petites perquè venen a dintre de la portada del següent. Per tant, són una miqueta més petites perquè no es quedi arrugat. Pensava que no veuria mai el 3, sincerament, no és broma. Us llegeixo la sinopsis de l'1. La tradueixo al català directament. Està en castellà, d'acord? Tant de bo tenir això en català, però no passarà. No crec que passi, i menys per Tsubaki. Ji-won Young, un empleat de la prestigiosa empresa Taepyeong, és destituït del seu càrrec degut a una falsa acusació sobre la seva participació a un presumpte cas de corrupció. Així, decideix fer un viatge a Gangneung per desconnectar mentre el seu cas és investigat. Allà es troba amb Taejun, un terrisser que va desaparèixer fa 2 anys i al qual l'empresa del Woon-young busca desesperadament. Veient l'oportunitat de recuperar la seva antiga feina, Woon-young oculta la seva identitat i decideix guanyar-se la confiança de Taejun a tota costa. I like it. De fet, coneixia l'obra perquè també té un live action i em va agradar bastant, tot i ser coreà. D'aquesta mateixa autora van anunciar una altra, però bé, és que Tsubaki està com en un limbo que no sé si dir-vos que sortirà mai o no. De fet, no sé si dir-vos que us la comenceu o no, perquè és que estan com està el tema i jo no sé realment si seguiré veient volums d'això publicant-se. I ara que crec que estem a la meitat dels volums dels que us vull parlar avui, sí, només la meitat, és el moment perfecte per recordar-vos allò de que si us està agradant el vídeo li dongueu al like, si no esteu subscrits us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que faré. Que amics, es veuran tots els vlogs del viatge, es ve el haul de les compres de Japó, que espero ja poder-lo tenir en breus. Diré, anava a dir una data, però és que em cago a sobre, perquè és que ja fa 3 mesos que me'n vaig anar i, a diferència del que us podeu pensar, encara tinc totes les coses pel mig per aquest vídeo. No és com que diguis, ai, no, és que ho he guardat tot i no, ja està gravat i no. Veureu 3 canvis de manicures en aquell haul. Bé. És igual, seguim. Mira, és que no em vull agobiar amb mi mateixa perquè sóc un desastre. I seguim amb Milky Way, en aquest cas amb Color Collection, que és un manga que van anunciar al Manga Barcelona. És un volum únic, per això l'he comprat, sincerament. Estic una mica
selectiva amb les col·leccions que començo. Després arriba el Còmic Barcelona, el Manga Barcelona, em vinc amunt amb el hype. Bueno, no passa res. És un voice love sobre dos artistes, un és escultor i l'altre fa disseny gràfic, i jo he llegit molt bones crítiques i coses molt boniques d'aquest manga, així que vaig dir, doncs vinga, li anem a donar una oportunitat a veure què tal. Akane Banashi número 10, d'aquesta obra... Ella tallant-se a si mateixa. D'aquesta obra ja us he parlat en altres vídeos, així que tampoc sé molt bé què explicar-vos. Ens posem a la meitat de la sèrie, és una història de venjança a través del rakugo, que és com aquest teatre que es fa com en aquests coixins. Just li estrena l'anime, em sembla que arribarà a Crunchy el mes que ve, i per acabar Milky Way, La nobleza de les flores número 13, que van a ritme mensual pràcticament amb aquesta obra. Volum 13 de La nobleza de les flores, sèrie que està portant Milky Way a ritme mensual, a diferència d'altres, que, no vull fer comentaris d'això. Va haver volum al desembre, al febrer, al març, a l'abril i al maig també n'hi haurà. A veure, és veritat que l'obra té 22 volums i està oberta, i aquí anem pel 13, però bé, els he d'estar funcionant que flipeu perquè ens treguin volum mensual d'aquesta sèrie. És un manga romàntic de demografia masculina, és una adorabilitat de sèrie, o sigui... te'ls menges a tots amb patates, els vols abraçar, els hi vols atxutxar, els hi vols dir que tot sortirà bé. És que m'agrada moltíssim. És com supertendre la maduresa i la sensibilitat amb la que està escrita aquesta obra. Em sembla una passada. I teniu l'anime a Netflix, si voleu, són només 13 capítols. De Panini només hem comprat Kami-sama Kiss número 5. La sèrie que tindrà 13 volums en aquest meravellós format 2 en 1 A5 que ens està publicant Panini. Una altra sèrie d'aquelles que pensava que no arribarien mai, si em preguntes. Una història doncs molt lligada a la mitologia japonesa. És un shoujo que, tot i que sento que té els seus anys, no ha envellit malament. Jo la vaig veure, alguna coseta hi haurà, però a diferència d'altres que he intentat llegir una miqueta més gran i m'han sortit totes les red flags per tot arreu, en aquest cas sento que no ha envellit malament i a mi m'agrada molt. I Tomoe, casa't amb mi. Volum 2 de Monster and Ghost. Mireu això. Veieu els brillos? Oh, que bonic. El volum 1 d'això em va encantar. El dibuix! Crec que us ensenyaré l'1 per no menjar-me spoilers del 2. A veure, us parlo de dibuix, però és que només mirant les portades ja no us hauria de parlar del dibuix perquè és que és preciós per tot arreu. Jo no menteixo. I he de confessar que me'l vaig comprar per aquest claue. Bàsica i llanamente, sincerament. Però després això em va encantar. No. Guapíssim. No, és que és guapíssim tothom en aquest manga. Què us ho haig de dir? El dibuix em sembla el punt fort, però la història està molt xula. Sincerament, jo no sabia què esperar-me quan me'l vaig estar llegint. Em va agradar moltíssim, tenia moltes ganes de que sortís el 2. Només amb les portades és que jo sóc una pringada, ja m'ho hagués comprat. És un voice love on el tenim a ell, que és un noi que és una mica bruto, podríem dir, i tothom me'l veu com molt malament, val? El cas és que totes aquestes coses que fa, que semblen com dolentes, en realitat són bones. El que passa que potser no és com el més sociable, o no ho fa de la manera més simple, o digueu-li com vulgueu. El tema és que un dia, salvant a una noia, se li enganxarà aquest noi que és un fantasma en realitat. I serà com la primera persona, direm, que se n'adonarà de com és ell en realitat i que li dirà com totes aquelles coses bones i totes aquelles coses que ell necessitava sentir tantíssim. A mi, ja us dic, em va sorprendre moltíssim i em va agradar moltíssim, i ara tinc moltes ganes de llegir-me el 2, que és un dels que he anat a buscar avui, que probablement me'l devori quan acabi de gravar aquest vídeo. I de Arechi també m'he comprat Pronóstico de Emociones. Jo quan van anunciar això no sabia exactament què estaven anunciant, però jo això ja sabia què era. Jo d'això ja m'havia llegit una gran part. De fet, també té un live action i també me l'havia vist. Una cotxinada és això. Jo no us puc mentir. Això és una cotxinada. No sé ni com descriure això. No sé si llegir-vos la sinopsis i quedo així de tranquil·la. És en castellà, us la tradueixo al català. El Sagasaki, el guapíssim home del temps, del qual la seva popularitat va en augment, en realitat és un dèspota. El Yo, un dibuixant de manga eròtic que està passant per una mala ratxa, ho sap a la perfecció. Això és degut a que viuen junts, però és ell qui s'encarrega de totes les tasques de la casa, entre altres coses. Tenen un contracte segons el qual, mentre el Yo no vengui còmics, ha de fer tot el que el Sagasaki li ordeni, a canvi de que aquest li proporcioni un sostre, roba i menjar. És que no sé com justificar-me. No ho penso fer. Està interessant.
I ara sí, entrem ja a la recta final en Planeta, del qual la primera obra que ens vam comprar va ser One Piece número 13, aquesta 3 en 1 que portem al dia religiosament en català. Recordeu que de One Piece estan pujant nous capítols a la plataforma 3CAT i que ja ens van afegir al febrer l'Illa dels Tritons i ahir van afegir l'arc de Punjasar, tot i que aquí estem a Water 7. És el volum 13 de 38. A poc, suposo. Paciència. Seguim tancant una obra. Igual que us deia abans. No, 38. Tanquem una obra en aquests moments amb A Business Proposal número 10. Un dels meus K-drames preferits. Crec que ja us ho he dit en un altre vídeo de compres. Això, l'adaptació que té live action, per mi és boníssima. Top 5 K-drames. Jo us diria top 1 rom-coms, sincerament, o sigui, com a comèdia romàntica és boníssima. Si voleu entrar en el món dels K-drames, em sembla una obra perfecta, et rius, bueno, és meravellosa, simplement. El cast em sembla de 10, té escenes una mica hotis, bueno, si veieu més K-drames ja veureu que té escenes molt hotis, en realitat, i, bueno, mis 10. He de dir que no l'he començat, aquesta sí que és una d'aquelles que em volia llegir del tirón, igual que vaig fer en el seu moment amb què li passa a la secretària Kim. Bàsicament, doncs, ell al principi es fa passar per una amiga seva i va a una cita amb ell per allunyar-lo perquè l'altre no ens vol casar, bàsicament, i elles dues són molt amigues i li paga uns diners, ella està obsessionada amb saldar el seu deute universitari, diu que sí, va i resulta que als 2 dies se n'adonarà que és el seu nou jefe. Bé, a partir d'aquí, com avança la història, us ho podeu imaginar. Té com situacions molt descabellades, molt de riure tonto, i és d'aquelles que per mi, encara que tinguis els nervis de ai, ara què passarà? El pillaran, es trobaran, però és que és divertida. I quan me la llegeixi, 100% segur que li faré vídeo perquè és una obra a la que li tinc molt carinyo. Posa aquí que la història original és de Hewa perquè està basada en unes novel·les. Seguim amb Naruto, que porta una carta exclusiva. Com? Naruto sí que us avanço que no la portem especialment al dia perquè com ha tingut problemes de moare i tal, no la portem al dia, però bé, ens anem comprant els que no estan malament. Que és una carta rotllo un cromo, no sé què m'esperava tampoc, us ho he de dir. Però això no. Estem a la meitat amb aquest 12, ens plantem a la meitat perquè seran 24 i aquest mes surt un altre, així que ja anem poquet a poquet, ja estem com... A la meva ment ja és la compta enrere. I finalment Cherry Blossoms After Winter, que són 3 volums, això també té un live action. És un voice love que em sembla molt guai per començar amb el BL, si vols una història una mica tranquil·leta, una mica cozy. Bàsicament és un amics de tota la vida, To Lovers, que és una cosa que m'encanta, no vaig a mentir, a mi els clitxers, doneu-me'ls tots, gràcies. Bé, em sembla una història molt tendra, molt cutie. I d'aquí 2 mesos ja surt el següent, és a dir que no m'hauré d'esperar gaire. Són 7 volums i tancada, que no sé si ho he dit, així que a poc a poc ja estem. Amb el següent ja haurem passat una miqueta a la meitat. I ja estaria! Mare meva, Déu-n'hi-do la turra que us he donat avui, no? Dic, quina emoció! Ai, no sé si us agraden aquests vídeos. Bueno, deixeu-me un comentari si us agrada que faci aquest tipus de vídeos. A mi em fan sentir com una mica culpable quan veig les piles de mangas com la que he vist avui. Estic en xoc encara, no vull ni mirar. Digueu-me si us agraden aquest tipus de vídeos, si us agradaria que fes algun altre tipus de vídeos. Ja sabeu que ara vindrà bastant contingut pel canal perquè doncs, vindran tots els vlogs de Corea, Japó i el dia que vam passar a la Xina. No sé molt bé com quedaran, sincerament, de fet, ja veureu que els endings els hauré de fer tots des d'aquí perquè no sóc una persona suficientment intel·ligent com per haver anat fent allà finals de vídeo, en plan, si us ha agradat el vídeo, doneu-li el like, subscriviu-vos, doneu-li la campaneta... No, aleshores tots els finals del vlog seran en aquesta meravellosa taula. Catastròfic, ho sé, disculpeu-me. Els propers vlogs que faci ho faré millor, us ho prometo. Però bé, que es ve bastant contingut al canal, però igualment vull anar alternant amb altres vídeos. La idea dels vlogs, ja us ho dic ara, potser trigaran una miqueta en arribar perquè vull que us els vull penjar setmanalment seguits. No tinc molt clar encara tampoc com distribuir-los. Probablement de la Comiquet faré com un vlog només d'aquests 2 dies. De Disney sí faré un vlog només de Disney sí. De Universal Studios Japan faré un vlog de només Universal Studios Japan. Puc aprofitar aquí per preguntar-vos, ho preferiu vídeos de 20 minuts, mitja hora? Ho preferiu que siguin curtets, en plan puc fer que siguin 2 dies, que potser seran 10-15 minuts? Vosaltres maneu, sincerament, això sí que m'interessa, perquè no sé si fer-ho doncs, una miqueta més curtet i que siguin doncs, un parell de dies, o si fer que siguin doncs, 3-4 dies i que siguin doncs, d'uns 20 minuts, mitja hora, probablement una miqueta més, depèn de com m'enrotlli cada dia. Però el Howl el penjaré abans dels vlogs, això sí que us ho dic ja. La meva idea és que els vídeos siguin com setmanals, i perquè els vídeos siguin setmanals, doncs vull tenir... M'agradaria tenir-los tots editats, de fet, i ja deixar-los programats perquè surtin directament. Ho sento, sé que m'estic endarrerint molt, però realment és molt contingut i és molt xungo editar tot això.
i més jo que tinc 0 habilitats i que m'agrada menys 50 editar. Però, bueno, deixem de parlar dels famosos blogs del viatge. Doncs el que us estava dient, no, que realment vull fer altres vídeos pel camí i que si teniu alguna idea us agradaria que parlés de qualsevol cosa, m'ho dieu, m'ho deixeu als comentaris, que jo els llegeixo tots i us els intento contestar pràcticament al moment. Que moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo fins aquí, que sóc una turres, jo ho sé, disculpeu-me. Digueu-me si us esteu llegint algun d'aquests mangas i què us està semblant, o si algun dels que us he parlat us ha cridat l'atenció per començar-lo. Crec que això seria tot. De nou dir-vos allò de que si us està agradant el vídeo li dongueu al like, us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que vindran, que tinc totes les xarxes socials que existeixen i que les trobareu a la descripció del vídeo, que moltíssimes gràcies per haver aguantat tota aquesta turra de 50.000 mangas que m'he comprat i que ens veiem en el proper vídeo. Adeu!